En tot cas, començaria amb la Cloenda donant una salutació i donant-li la benvinguda aquí en aquest espai cedit per l'Ajuntament de Molins de Rei a l'honorable conseller d'Economia i Hisenda, el senyor Jaume Giró. També saludar, com no, l'alcalde de Molins de Rei, vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis, a la resta de membres del comitè executiu de l'Associació Catalana de Municipis. Una salutació també amb tota l'emotivitat a dos expresidents de l'Associació Catalana de Municipis. No estaríem aquí si no fos perquè abans hi ha hagut motor de transformació i motor de canvi perquè aquesta casa pugui arribar fins on hem arribat i marcant els horitzons de futur. Per tant, el Salvador Esteve, el Josep Atzuara, una salutació. També una salutació als diferents presidents de les entitats municipalistes que abans m'hi he referit i que molts estan aquí, el Mario Urrea, Associació de Micropobles de Catalunya, el Martí Riera, president del FOCAT, l'Aurora Carbonell, presidenta de l'AMTU, el secretari general de la Federació de Municipis de Catalunya, o també a la directora general d'Administració Local, que amb la seva qualitat també d'alcaldessa també ens acompanya a aquesta assemblea. Així com membres i representants de diferents entitats, associacions o també de col·legis professionals que avui ens acompanyeu. En tot cas, alcaldes i alcaldesses, amics i amigues, donar-vos moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui, divendres, en aquesta cloenda que tot just fa un any que vam celebrar l'anterior assemblea a la ciutat de Vic, on commemoràvem els 40 anys d'aniversari de l'Associació Catalana de Municipis. Juntament amb la pròpia assemblea que fèiem llavors fa un any i rendíem homenatge a tots els electes locals que han fet possible que en aquests 41 anys el municipalisme català es pugui traslladar, es pugui projectar amb tota la força a través de l'Associació Catalana de Municipis i també de la resta d'entitats que tenen aquesta mirada especialitzada i amb els quals treballem conjuntament. En un context de tanta convulsió política a hores d'ara, ens hem d'aturar tots i totes a pensar que quan dues alcaldies o dues regidories es troben, més enllà de la seva pluralitat que representen, de seguida es posen d'acord i troben punts en comú. I per què? Perquè la política municipal va precisament d'això, dels grans acords, dels acords que preocupen i ocupen a la nostra conciutadania, de servir a la gent, des d'allò més quotidià fins als seus projectes més a llarg termini. Va de proximitat, va d'exigència amb els representants i va de rendiment de comptes permanent. Això és la política local, la política municipal, que tots i totes estem honorats de representar a hores d'ara. És per això que només en un municipalisme fort serem capaços, tots i totes, com a societat, de donar la millor resposta a les demandes de la ciutadania, sempre canviants, exigents i molts cops fins i tot molt immediates, perquè la millor política, ara i sempre, serà la feta des de la proximitat, des de la bona política, des de les places i carrers dels nostres pobles. Quan un veí o veïna de qualsevol dels 947 municipis que hi ha al nostre país té un problema, veu una injustícia o li preocupa un neguit, a qui busca? Busca el seu alcalde o alcaldessa, busca el seu regidor o regidora. No perquè tot sigui de la seva competència, però sí de la seva incumbència, perquè qualsevol problemàtica ciutadana acaba sent de la incumbència dels seus alcaldes i alcaldesses. I és la millor forma d'atendre i de servir a la ciutadania, amb la, com dèiem, la millor política. Els pobles i ciutats no som l'últim racó d'una arquitectura institucional centralitzada, gens àgil o poc flexible, sinó que els ajuntaments som el cor del servei públic, de la interlocució amb la gent i de l'acompanyament que les persones, les famílies, les empreses i les entitats necessiten en el seu dia a dia. Nosaltres hi estem posant tot de la nostra part. L'acompanyament, el suport, l'assistència, la formació i els productes i serveis també. La unitat municipalista, un dels compromisos que vam adquirir al principi del mandat municipal. En aquest període, en aquests 3 anys, hem assolit pràcticament, com dèiem abans, el 100% d'adhesions de tots els ajuntaments del país. Ens falten 173
habitants amb dos que viuen, no, dos municipis, per acabar de tancar aquest cercle de la plena unanimitat d'adhesions dels ens locals del país, a banda de tota la resta d'ens supramunicipals i que, com he fet abans, vull saludar també els quatre representants de les diputacions que també ens acompanyen, de Barcelona, de Tarragona, de Lleida i de Girona. I en aquest període també hem treballat, tal com ens havíem fixat a l'inici del mandat municipal, de forma absolutament coordinada amb la Federació de Municipis de Catalunya, per enfortir aquesta veu única del municipalisme del nostre país. I per a col·laborar mútuament, igual que fem doncs, amb la resta d'entitats municipalistes doncs, que abans he citat, per a que amb una mirada especialitzada poder dibuixar de la millor forma el futur i donar la força necessària al món local per fer camí plegats des de la generositat, des del diàleg, des de l'enriquiment i ficant en valor la pluralitat del nostre municipalisme. I ho fem també defensant cada dia el paper dels ajuntaments i amb ells de tots els nostres veïns i veïnes, amb les més de 800 representacions on en formem part, òrgans, taules i espais de debat on el municipalisme doncs, té la veu directa d'incisió. En aquest darrer any estem impulsant, com vam anunciar el pla de mandat i com vam ratificar el passat 4 de maig, estem impulsant també debats i reflexions al voltant de lo que han de ser tres projectes normatius vitals per al nostre país o per al municipalisme en la seva concreció. La llei, la proposta de llei de contractes del sector públic català, la llei de governs i d'hisendes locals catalana i l'Estatut de l'electe local. Després de gairebé 44 anys, des de les primeres eleccions municipals democràtiques, ja és hora de donar als ajuntaments, dotar-los d'un marc jurídic, competencial i de finançament estable, que tingui en compte les competències pròpies i impròpies que assumim des dels ens locals, que abordi i no sigui un fre a la diferent realitat territorial del país, que tingui com a refons el criteri d'equitat i que garanteixi el funcionament dels consells comarcals com a ens supramunicipals de proximitat ciutadana. El 51% dels 947 municipis del nostre país tenen menys de 1.000 habitants, percentatge que puja i que ascendiria fins al 70% si afegim els municipis de fins a 3.000 habitants. I això, lluny de ser un problema, si ho sabem aprofitar, gestionar, cuidar i potenciar, no pot ser, ha de ser un clar avantatge. Som un país divers, un mosaic de contrastos amb una realitat rural de mirada necessària i especialitzada, com estem promovent de forma activa. Un país on cada cop més la ciutadania està redescobrint conceptes com la qualitat de vida, l'entorn saludable o les possibilitats que ofereix el teletreball per a poder desplegar-se des del territori. Amics i amigues, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, els ajuntaments ens trobem davant de la tempesta gairebé perfecta. Una crisi energètica amb un increment del 100% de la factura. Les conseqüències d'una inflació desorbitada. La forma de sobrecostos en la contractació general o en l'obra pública en particular. La necessitat d'adequació de les retribucions del personal. I tot això acompanyat d'una caiguda de la recaptació d'impostos, en especial de l'impost de la plusvàlua, al qual doncs, hem de fer front amb aquesta necessitat de modificació normativa amb un fons compensatori necessari per cobrir aquest perjudici a la hisenda local i on els pobles i ciutats hem de pagar les conseqüències d'un mal dissenyat impost i on un any després de la sentència del Tribunal Suprem encara no hi ha un acord parlamentari al respecte malgrat aquest perjudici que ens està provocant. Acabem ara també d'aprovar una proposta de resolució per unanimitat de tots els presents que va en la línia de reforçar les nostres hisendes locals, reclamant que l'IVA reduït del 5% de l'energia s'apliqui també a tots els punts de subministrament de titularitat dels ens locals de Catalunya, incrementant de forma urgent les transferències que reben els ajuntaments a través de la participació en els tributs i ingressos de l'Estat i garantint la igualtat d'oportunitats de la ciutadania, visqui on visqui, en el marc dels criteris de convocatòria, repartiment i execució dels fons Next Generation. El maig del 2019
vàrem ser escollits 9.069 regidores i regidors que ens hem hagut d'enfrontar a una pandèmia global, a una crisi sanitària, social i econòmica, a uns nivells d'inflació, com dèiem, no vistos en una generació, o a una crisi energètica, o a una fragilitat política, o fins i tot a uns temporals devastadors. I tot i així, ho hem estat donant tot per servir a les nostres conciutadanes i conciutadans. I ho fem amb tota la intensitat i energia, restant hores de feina, de conciliació familiar o personal, assumint responsabilitats desmesurades. I ho fem tot plegat perquè la verdadera motivació de la política municipal és el servei a la teua comunitat i al teu poble. Ho fem en tot l'orgull i en tota la responsabilitat. La política no està vivint el seu millor moment i per això, ara més que mai, cal reconèixer, dignificar, avalar i acreditar el servei públic de la nostra dedicació, de la vostra dedicació, esforç i formació, també en l'àmbit laboral i en la transició entre el sector públic de l'electe local i el sector privat. I per això, com us he comentat abans, estem treballant i el proper 15 de novembre engegarem el que és el comitè d'experts per a la redacció de l'Estatut de l'electe local. Perquè volem que els nostres regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses tinguin la dignificació necessària i la valorització necessària amb la tasca que estan duent a terme. I per això és important que puguem deixar aquesta proposta de l'Estatut, en aquest cas, de l'electe local. En tot cas, des d'un llunyà 12 de març de 2020, hem acumulat, malauradament, defuncions, patiments i accions sense precedents, posant al límit hospitals, residències, escoles i la pròpia societat en una pandèmia que ens ha marcat la nostra forma de ser i de fer. El Covid-19 ens ha canviat la vida, les prioritats, la forma de relacionar-nos o de treballar, però també ha tingut un gran impacte en la nostra vida social, cívica i col·lectiva. I als pobles i ciutats és on més s'ha notat. La ciutadania és avui més exigent amb els seus representants, amb els nostres, amb els electes locals, més conscient de la importància del servei públic de qualitat i amb nous valors i prioritats que hem de ser capaços de llegir, d'escoltar i d'incorporar al nostre bon fer dels nostres ajuntaments. Al principi del mandat municipal, al febrer del 2020, mos marcàvem un full de ruta que tenia tres grans prioritats i que han vist, amb la donar compte que ha fet el secretari general adjunt, han vist l'estat de compliment. Però en qualsevol cas ens marcàvem tres grans pilars: l'acció climàtica, la qualitat de vida i la prosperitat, distribuïts amb més de 100 accions que, en tot cas, van dirigides a tots els pobles i ciutats. Són aquests eixos els que hem conformat amb un pla de mandat i amb una agenda municipalista que no ha tingut cap altra vocació que la d'ajudar, acompanyar, proveir, formar i representar els ajuntaments i els ens locals del nostre país com la millor forma i la millor manera de servir a la ciutadania de tots els pobles i ciutats. Queden menys de 8 mesos per a les properes eleccions municipals. Amb tot el context d'adversitat que hem viscut fins ara i amb tot l'atzucac d'alteració dels nostres mandats municipals. I per tal de prestar-vos el màxim suport possible, hem activat d'una banda els cursos preelectorals i de l'altra els nous productes i serveis que hem explicat al llarg d'aquesta assemblea a través de la central de compres de l'Associació Catalana de Municipis. Al llarg d'aquesta assemblea hem rendit comptes, hem explicat projectes, us hem escoltat, hem estat amatents a reforçar les eines de suport als pobles i ciutats, l'autèntica raó de ser de l'Associació Catalana de Municipis i la verdadera raó de la força del municipalisme. El nostre compromís amb tots i cadascun dels veïns dels 947 municipis que conformen Catalunya es manté intacte. Les ganes i projectes per continuar millorant cada dia els pobles i ciutats són tant o més que l'inici del mandat municipal. La il·lusió i el treball hi és tot, però aquest ha de ser un reconeixement mutu també de la resta d'administracions amb els propis ajuntaments, perquè els projectes i transformacions que tenim pendents són massa grans perquè les puguem dur a terme sols. Moltes gràcies, gràcies per participar en aquesta assemblea. Continuem al vostre costat, a l'acostat dels ajuntaments i dels nostres ens locals. Gràcies.